El Consell Comarcal de la Noguera, amb la col·laboració de l'IAI, ha fet aquest divendres un acte de reconeixement a l'escriptor Josep Vallverdú, amb motiu del seu centenari de l'any Vallverdú. Ho ha fet amb el projecte de Catalunya Visió i centrant-lo en la comarca de la Noguera, residència actual també de Josep Vallverdú. Durant l'acte, Vallverdú ha signat el llibre d'honor del Consell Comarcal i Albert Turull, director dels Serveis Territorials de Cultura Lleida, ha fet lectura d'una carta de Guillem Viladot a Antoni Bové, que fou president de l'Ateneu Balagueria amb motiu d'un homenatge a Pompeu Fabra als anys 60 i que ja presenta Josep Vallverdú. Estefania Rufac, vicepresidenta de l'IAI i alcaldessa d'Os de Balaguer, ha llegit una semblança de Josep Vallverdú i ha inclòs les lectures Lídia Ver, alcaldessa de les Avellanes i Santa Linya, i Maricel Segú, alcaldessa de Foradada, totes dues vicepresidentes del Consell Comarcal, amb la lectura a dos veus de l'entrada de Josep Vallverdú a la comarca de la Noguera de Catalunya Visió. Seguidament, el mateix Vallverdú ha adreçat unes paraules als presents per recordar les experiències viscudes fent aquest treball. El president del Consell Comarcal, Miquel Plensa, ha parlat d'un acte simbòlic i emotiu i ha definit Vallverdú com un noguerenc d'honor. Un honor i una gran satisfacció, no?, de poder fer aquest acte, reconeixement al senyor Josep Vallverdú en el seu centenari. Era un acte que ja fa mesos que teníem previst, que finalment hem pogut dur a terme avui. És un acte que, com heu pogut veure, ha estat molt simbòlic, emotiu, i on hem pogut veure el protagonisme, un Josep Vallverdú, amb els 5 sentits en actiu, aquest noguerenc d'adopció, fill predilecte d'aquí de Balaguer, no un noguerenc més, sinó un noguerenc d'honor. Estefania Rufac, vicepresidenta de l'IAI, destacava el plaer de la descripció feta per Vallverdú en aquest llibre. És aquest recull que surten de les 10 edicions que surt de la comarca de la Noguera, no? Diferents, crec que són 20 fotografies antigues del nostre territori i a més explicat per un Vallverdú que la veritat és que és un plaer poder-ho llegir, com descriu la comarca, les pinzellades que hi fica i la veritat és que és magnífic. Un cop acabat l'acte més institucional, s'ha fet una breu visita a les fotografies extretes del volum de Catalunya Visió dedicat a la Noguera i un aperitiu.